L'Ajuntament t'informa. Li acabo d'indicar a un veí quins serveis i ajuts té l'Ajuntament per ell. Un moment, Òscar, aquestes informacions te les donava jo. Això era abans. La nova guia de serveis és tan fàcil i està tan ben organitzada que fins i tot jo l'entenc. L'Ajuntament ha creat un directori amb tots els serveis i ajuts. Trobaràs la nova guia tant al web www.barcelona.cat/guia-de-serveis com en una guia en paper a les oficines d'atenció ciutadana. Va, tu, digue'm què has de buscar. Descomptes en activitats culturals, subvencions per l'habitatge, serveis per les persones grans. Ja no em necessites. Ves, perquè la guia ho té tot. Va, demana'm el que vulguis. La pobra s'ha quedat en blanc. Smart City significa pensar en les persones. Impulsar Barcelona.